Sí, hola, bon dia. Mireu, avui us presentarem un cava Castelldor brut que ha sigut el guanyador de la medalla de bronze dintre del concurs binari. Pels que no ens conegueu, us hem de dir que Castelldor representa la unió de 15 cellers cooperatius repartits per tot el territori, que van des de la zona del Camp a la zona de Conca de Barberà, el Penedès, el Tarragonès. Tenim molts anys d'història, tots els nostres cellers són molt visitables, us convido que ens vingueu a veure. Tenen més entre 100 i 125 anys d'història i representen l'arquitectura també modernista del nostre país. Per altra banda, avui el cava que tastarem és un cava que té un cupatge de diferents varietats. Té un cupatge de xarel·lo macabeu parellada. Sapigueu que cada una de les varietats ens prové de zones diferents. Per exemple, el xarel·lo ens ve de la zona del Penedès, la parellada del Camp i el macabeu de la zona de la Conca de Barberà. Si anem directament ja a la fase visual, veureu que és un groc pàl·lid, desprèn una bombolla fina i amb una copa de cava convenient veureu que va formant la corona perfecta que predomina amb els caves de bona qualitat. En la fase olfativa veureu que predominen les notes de fruita blanca, com pot ser una pera fresca, una poma, i també predominen aromes molt florals que ens venen de les diferents varietats del macabeu, i també notes anissades que ens provenen majoritàriament del xarel·lo que és predominant en aquest cupatge. Si passem a la fase gustativa, a la boca, veurem que és un cava que notareu que té una alta acidesa, que està molt ben compensada i integrada amb el sucre. Penseu que això és un cava que és brut, que té al voltant de 9-10 grams de sucre i ara mateix i en boca està molt ben equilibrat, molt fresc, molt fàcil de beure. Predominen les notes que hem comentat abans de notes florals i també ens recorda les flors blanques. I en la part de gastronomia el podríem combinar perfectament simplement a copes, el podeu disfrutar perfectament amb els vostres amics en qualsevol moment del dia i també el podeu combinar perfectament en gastronomia, per exemple, amb canapès, amb entrants freds, amb algun peix a la planxa, menjars lleugers o fins i tot amb algun tipus de fritura. I res més, espero que us agradi i que sapigueu que també està disponible a la nostra pàgina web i us el portem a casa. Gràcies.